anteriors episodis de Casa Ensenyos Dixon... Lebron, Dixon! un tal Roger em va raptar. Bueno, que he estat buscant, dic, podem alquilar una habitació. El què? M'ensenyeu el pis? I, bueno, per aquí està el menjador, no? Aquí, com veieu, tenim el turó en el pati. Veu? Aquí vindria a ser on dormiries tu. Ala, que passis bona nit, guapo. Però què collons sou aquí? Ara us arruïnaré la puta vida, m'heu sentit? El vull provar jo. El provis, home, que és nou, a veure si el trencaràs. Hòstia, on va el sonet? Sonet! Sonet! Sento el nom, però ja és massa tard. No, per què? Hòstia puta! Qui ets tu? Jo que t'he trobat aquí al costat d'un cotxe i t'anava a enterrar i amb el teu amic. Què has fet amb el meu amic? Però que ho ha enterrat allà! Com que l'has enterrat allà? Tu estàs boig! Que em pensàveu que eren putos caníbals! Ai, mare de Déu, mare de Déu. I què faig jo ara? Què faig? No, què faig? Què faig? Tu sabràs! Vine cap aquí, vine. Però un punyetàs que cagaràs. Jo crec que està per aquí enterrat. Lebron! Lebron! Tranquil, tranquil, tranquil. Ara està mort. Tranquil. Doncs què puta merda fem? Podríem anar a casa del senyor Dixon. Què merda és això? Allà. Collons, això està molt lluny? No, està aquí, a la dreta. 3 quarts. És això? És la nostra hotelet. Però què collons? Què collons ets tu? Vosaltres! Els que vivim aquí. Qui sou? I tu? T'ho he preguntat jo A abans. mi no m'assenyalin que és de mala educació! Que qui ets? Pues jo tenia fred i he cremat aquests mobles que hi havia per la casa. Però que tu estàs boig? Estàs tocat de l'ala o què? És casa meva. Això és del meu amic enterrat! És la meva casa. No, no, la teva casa no. No, la vaig pagar jo. Jo la vaig pagar. I el Lebron, que en pau descansi. Em sents? És casa meva. No és casa teva ni res! Aquí És m'ha casa invitat meva. el seu amic. Meva! És Que casa m'estàs meva. comptant tu? Trosesa! Aquest noi és un tros de cul. És un maleducat. Això està clar, és un maleducat. A veure, Ja. fora de casa meva. Pot ser. Amb quins diners has vingut aquí? Això mateix. Tros de cul? No ho sé. Ai, que estan tranquil, Que teniu- que que em teniu- penjo! Que teniu fred? Seieu. Però bueno, ja, està, ja pots agafar les teves coses i anar-te'n d'aquí. Que tu estàs boig. Això és casa meva. Això és casa teva, tros de cul! Això és massa. A veure, que te'n vagis o et tinc que fotre jo fora, puig. A No punyetassos. me'n penso anar. Vinc al carrer. Deixeu-me en pau, us cremaré aquí dintre. Avui no t'has aixecat amb els meus garra, Amb el peu dret, com sempre. Tu ets un tros de gol. I vosaltres qui sou?
Els que vivim aquí. Bueno, no, Jo vinc invitant, però no va ser res. Pues no tens dret a parlar. Pues callo. Silenci. Parla, tros de cul. Estic parlant. Fora! Fora de casa meva. Un silenci per l'Ebron, sisplau. Un minut de silenci per l'Ebron. Un minut. Però si no sé qui és. Jo he sigut l'home que l'ha enterrat. Jo sóc el més responsable. Així que calla't. Si teniu fred, ja us podeu sentar. Pues jo m'assento que tinc una amigueta. Jo també. ai, Però no perquè ho diguis tu. No perquè ho diguis tu. Que vull seure jo. Ui, aquí se t'emprenen les mans de... Mira, la caloreta a l'hivern aquí, la caloreta que fa. Collons. Que tens menjar. Ah, sí, però per tu no. Vale. Que ets un maleducat. Jo m'estic avorrint. Jo me'n vaig. I tu, més o menys, cap a quina zona vius? Aquí, al costat del cementiri, en un casoplón de la hòstia. I com és que ens vas trobar a mi i al Lebron? Doncs res, perquè un dia vaig sortir de la meva casa i... Hòstia, serà fill de puta? I tant que sí. Fora de casa meva ara mateix! I jo m'he trobat el meu amic. Ei, què passa? He dit... Fora! Fora! Joder! Però Josep, què et passa? Tranquil·litza't. Però què collons? Però què ha passat aquí? Estava ensenyant el meu pis nou i finalment aquí trobem la cuina. Que guai, no? I aquí seríem on dormiria jo, no? De companyia de pis. Exacte, a la cuina. Sí. Està bastant guai, això. Bé, Sonet, a lo davant no significa res, Sonet? Què? No. Què estàs veient? Els millors vídeos del món sencer. Hola, és Andale Productions, És lo millor del món. És l'hòstia. Joder, ja venen un altre cop. Bé, me'n consta que sí que són un bé. Què cony voleu, vosaltres? Venim a dir-vos una cosa. Per ordre del jutge, portem aquest full i heu de desallotjar el nostre habitatge. I aquí tenim el paper. I ho diuen els papers! Mireu els papers, mireu. Doncs mira què faig amb els vostres. Tenim una fotocòpia. Era una fotocòpia. Toma! Això no va per res, ja ho vaig llançar. Sí, mireu-la. Que me la pots deixar I mirar? tant, però confiem en vosaltres. I us la tornaré a deixar. Vigila. Jo vigilo. Mira, Molt bé. A la puta merda! Ara qui desotja això? Qui? Perquè tu no. Ah, l'has trencat, no? Tenim una altra, mira. Tenim una altra. I aquesta sí que no. Us la donaré. Per començar... Fora d'aquí, joder! Sí, fora! Pues no me mouràs d'aquí. Sí, no? Mossos? Sí, tenim un problema aquí, un problemet bastant grandet. Deixa'm, ja us ho explico jo. Pues mira tu, mira. Uns fills de puta s'han quedat al nostre habitatge i no volen sortir. Sisplau, podeu venir? Us farem fora. Puta mierda! Sí, ara. Deixi pujar! Estan aquí, mira. Carrer dels Cementiris, número 84, primera, segona. Sí. Molt modern. No ens fotreu fora! Doncs ens han fotut fora. Pues ja veus, que fills de puta.
Tengo una idea. ¿Digas? Qué bonos están los pines del Sonet. Es tu oportunidad. ¡Oh, qué cabrón! Joder! He tingut una idea brillant! Bueno, doncs ara que hem recuperat la casa anem a mirar la tele, no? Pues sí, que avui fan España-Croacia. Qué bueno está la Iniesta. Vaig a buscar Gazela. ¡Me cago en la puta! Pero vos callarte la boca, tío. Va! Pues no estic impactat. Action, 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 action. Espera, espera. I ja. Què collons? Qui ets, tu? Ja pica'm la pell, tio. Posa't allà, que segona. Qui ets, tu? Aquí a enterrar i a la seva amiga. What the fuck? Un ja. Què fas? Què volia cridar? Allà al costat de la cotxe! Però que és cap allà, són normal. Les toves falses. Vaya. Però tu on vius? Allà, pel castell. No, me ha tirat pel cementiri. Paso per la Jo el que et deia, que segurament vindrà. Sí, Va. però no ho sé. Què és? És normal. Doncs res, perquè... Què no dius, tio? Just veus a ell. I res, jo vaig veure allà al costat un cotxe trencat. Tu ets un normal, tio, Sonet. Que tens de veure. Cap a on marxem? Cap allà o què? Cap allà, sí. Gràcies. Qué guapo es el Morata. ¿Pero qué ha pasado aquí? Què ha passat aquí? ¿Pero qué pasa? Res. Tranquilito. Que me ha sacado un piojo, què? Però què és això? Tornem, va. Sonet. Josep, el davant no significa res, No. I estic veient els millors vídeos del món. Què estàs fent? Què estàs fent? Ah, vale. Venim a dir-vos una cosa. Portem aquests papers del jutge i vosaltres heu de desallotjar a aquest lloc d'aquí. Però sí. Venim a dir-vos una cosa. Per ordre del jutge, Tio! hem vingut a dir-vos una cosa. Tenim una ordre! Puta, és que no li surt bé res, La puta mare, sí que em fot bé. Tio! Laura Fernández. El móvil, dame. No, dame. Vale, paro. Un nen de merda. Espera, prepara. Ei! I aquí tenim el paper. ¡Que te calles! Tengo una idea. Tengo una idea. Menjar-me la polla. ¿Digas?